Bé, bona vesprada, soc Ximo Zorrilla, representant del Partit Socialista i regidor de Festes i Comunicació de l'Ajuntament de la Vall d'Uixó, i el llibre que vos presente és El curiós incident del gos a mitjanit, de Mark Haddon. És un llibre que vaig llegir a l'institut i que vos presente perquè pense que és molt interessant, perquè ens conta la història d'un xiquet que sofreix autisme i que ha de resoldre l'assassinat del gos de la seva veïna. És molt interessant i pense que és molt útil per a tot el món perquè ens ensenya a través dels ulls del protagonista com és viure el dia a dia tenint autisme. I pense que és molt important per a conscienciar-nos i també per a entendre com les persones amb aquest trastorn de l'espectre autista viuen el seu dia a dia, com es relacionen amb els adults i com l'obsessió del protagonista per les matemàtiques li ajuda a acabar resolent el cas. Així que vos el recomano per a que tingueu tots una bona lectura. Moltes gràcies.